PSOE, Esquerra Unida i Podem sí que han arribat a un acord per governar a La Rioja. S'ha donat a conèixer avui després de mesos de negociacions. Els detalls de l'acord es coneixeran demà quan compareguin les tres formacions per signar aquest acord. Segons han informat els tres partits, la socialista Conxa Andreu serà presidenta de la regió després de 24 anys de governs del Partit Popular. Hem de recordar que el mes de juliol passat, PSOE i Esquerra Unida ja varen aconseguir un acord programàtic, però no es va materialitzar pel vot en contra de la diputada de Podem, Raquel Romero. La Rioja és l'única comunitat que continua amb un govern en funcions des del 26 de maig.